O no li van dir, però els hi vam dir. Em permet només una cosa? Sisplau, jo no, crec que ja... ja que, no, sisplau, ja ha quedat informat i ara estem amb l'últim... Segons l'oposició, l'equip de govern no acaba de gestionar els temps d'intervenció al ple de manera equitativa. Montserrat Cots ens va explicar, entre d'altres temes, que el Partit Socialista considera que el govern no respon amb concreció al que se'ls pregunta. Aquí venim a generar polèmica, a parlar de temes de Cardedeu i el que no ens sembla de rebut és que ens talli de la manera que ho fa. Perquè, per altra banda, quan l'equip de govern parla, tenen tot el temps del món. I, a més, nosaltres fem unes preguntes molt concretes i responen allò que els hi sembla. No concreten gens. Per exemple, avui ens ha explicat tot el que té a veure amb els cicles formatius d'imatge i so i el sociosanitari, quan nosaltres el que li vam demanar era com estava el tema del conveni entre Televisió Cardedeu, Taller Ginebró, Ajuntament. Era molt concret el tema. En el ple s'han de mantenir les formes i si l'equip de govern té molt de temps, també ens ha de donar el mateix temps de participació a l'oposició. I el que no estem gens d'acord és que ens talli de la manera que ho està fent. Es donen, doncs, un seguit d'estira i arronses que esperem que de cara als propers plens disposin d'una millor gestió. Sisplau, és el torn de respondre al govern, perdona, per favor. A mi m'agrada fer les relacions des del principi i fer la història, perquè no sembli que aquí ens ho hem tret de la màniga, no. Escolta, no tenien cap interès nosaltres en treure's la màniga, res.